Assumeixo en presentar-los els resultats del referèndum davant de tots vostès i davant dels nostres conciutadans el mandat del poble que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república. I amb la mateixa solemnitat, el govern i jo mateix proposem que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència per tal que en les properes setmanes emprenguem un diàleg sense el qual no és possible arribar a una solució acordada. Passats dos anys d'aquella declaració política, alguns sectors de l'independentisme han fet autocrítica. Sí, s'han publicat diversos assajos reflexionant sobre els fets del 2017. Un pensament crític que no renuncia al referèndum de l'1 d'octubre, però que parla d'errors i apela a aprendre'n. Sembla una façana de l'Eixample, però és una paret pintada amb balcons i personatges. Un artifici artístic, un enganyatall. Una mica això és la independència, una mica això és la república. La tenim a tocar. Tenim a tocar la república. No la vam tenir mai a tocar. Donava la sensació que això era possible. Per què? Doncs home, perquè hi havia pensat molta gent havia fet papers, molta gent en parlava, però la política no és una pissarra. La política no és la col·lecció de papers del Consell per la Transició Nacional. Sí que és veritat que hi va haver una lectura naïf de la realitat de la que van participar tots, o quasi tots. Jo crec que es va tractar una mica la societat catalana com a nens petits, i certes afirmacions que es feien com que la democràcia sempre guanya és fals. La democràcia no sempre guanya. Vull dir, estàs intentant trencar un estat, un status quo que no deixarà que tu t'independitzis per molt que tinguis més vots a favor que en contra. Coincideixen que es va menystenir la força de l'Estat, que es va creure la pròpia propaganda, que es va tenir pressa i que es comptava amb un suport exterior inexistent. La República Catalana no existirà mai si els altres estats no la reconeixen. I, per tant, no cal donar més voltes al tema aquest, si ningú ho va reconèixer. I no té sentit disminuir la importància de l'1 d'octubre. Això també és un altre aprenentatge, no? Quines són les cartes de què és capaç l'estat espanyol per aturar la independència de Catalunya. El món independentista va pensar que fent el discurs dels interessos materials millorarem la qualitat de vida si anem a la independència, que això convertiria automàticament molta més gent de la que va convertir. No, hem descobert que hi ha molts ciutadans catalans que se senten espanyols i que ho volen continuar sent. La crítica reconeix la importància de governar bé les institucions, de fer política i legislar, però qui ho ha de fer a partir d'ara? No cal esperar la república per fer polítiques republicanes. De fet, només t'apropes a la república fent polítiques republicanes. Per tant, s'ha de fer política de veritat. El món aquest que alguns volen reconstruir d'un catalanisme que ja ha acabat, no tornarem. La qüestió és, sense tornar al món d'abans, podem tornar a fer política? Crec que la gent que ha participat en primera línia del procés serà molt difícil que puguin estar al davant. La nostra generació, si més no, ha de ser la generació que afronti amb tots els ens i uts què vol dir fer la independència i preparar-nos molt des dels nostres àmbits laborals, acadèmics, amb tots els sentits. El que troben a faltar és sentit crític en els que defensen l'actuació de l'Estat, el qual acusen d'haver cregut també la seva pròpia propaganda i no entendre la problemàtica política de Catalunya.